Bona tarda a tothom, me sentiu? Sí? Bé, s'ha allargat una mica, això sempre passa a les jornades, per tant, jo sóc una persona flexible i m'adapto als horaris que tenim, per tant, intentarem acabar a l'hora que estava prevista. Aquesta sessió d'aquesta tarda, més que intentar adoctrinar, el que jo intentaré fer aquesta tarda és fer pensar. El que anem a fer aquesta tarda és fer pensar sobre una diversitat que no la tenim prevista, que no la tenim incorporada, que habitualment no hi pensem i que, per tant, si sortiu d'aquí amb molts de dubtes, molt millor. Hauré aconseguit l'objectiu d'aquesta sessió d'aquesta tarda. Ara no us espanteu, però una mica és poder pensar una nova realitat, altres maneres de la societat i de nosaltres mateixos també. Aleshores, per això intentarem acabar a l'hora que estava previst. Jo soc la Lluïsa Jiménez Guzzi i faig de responsable de l'àrea de planificació i desplegament territorial de la Direcció General de Polítiques Públiques LGTBI del Departament d'Igualtat i Feminismes. És aquest departament nou, que s'ha creat ara amb la nova legislatura, i la Direcció General també és nova. Les polítiques públiques LGTBI no són noves, però la Direcció General sí que és nova. Què vol dir? Que si posem una Direcció General vol dir que políticament algú diu és important que aquestes polítiques tinguin un director general, una direcció general i que, per tant, s'aposti per la política pública d'igualtat LGTBI. A veure com s'avança amb això. Una mica el que parlarem aquesta tarda no és ideologia. Tot el que parlarem de la diversitat LGTBI no parlem d'ideologia, que no us penseu, no és que això és un tema ideològic, és que jo puc pensar això, puc pensar... No. El que parlarem aquesta tarda té a veure amb una llei que tenim aquí a Catalunya, que és la llei 11/2014, que és la llei per garantir els drets de les persones LGTBI, per lluitar contra la LGTBI-fòbia, i aquesta llei el que parla és de drets humans. Per tant, tot el que parlarem aquesta tarda no és ideologia, són drets humans, són els drets de les persones a ser qui volem ser i a ser qui volem estimar. Per tant, no és un tema ideològic, que no us enganyen, que diríem que no us enganyen, és un tema de drets humans el que parlarem aquesta tarda. Molt bé. Llavors, aquesta llei té la part més important d'aquesta llei, parla de prevenir discriminació per raó d'orientació sexual, identitat de gènere i expressió de gènere, i això es fa a través d'un pla interdepartamental de la Generalitat i dels ajuntaments per poder prevenir la discriminació. Això vol dir que hem de fer polítiques públiques actives a promoure la diversitat LGTBI. I això implica tots els ajuntaments, tots els departaments de la Generalitat i, evidentment, tots els museus, biblioteques, entitats i fins i tot empreses del nostre país. I després aquesta llei també parla d'atendre les víctimes contra la LGTBI-fòbia i per això s'ha creat una xarxa de serveis d'atenció integral LGTBI que el que fan és atendre les persones que pateixen LGTBI-fòbia, a més de desplegar la política pública a cada un dels municipis. A Catalunya tenim 111 serveis d'atenció integral LGTBI que despleguen política pública LGBTI en el seu municipi, per tant, que des del seu municipi accedeixen o acompanyen a la política i a les accions que fan els museus que hi ha en aquell municipi i, a més, atenen les persones que puguin patir LGTBI-fòbia. Dius que aixequeu el dit en qualsevol moment, que jo paro i comentem el tema. La diferència, comencem amb el tema més conceptual, la diferència entre el sexe i el gènere. Què és el sexe? És el conjunt de peculiaritats bioquímiques, fisiològiques i orgàniques que divideixen l'espècie humana en mascles i femelles. Quan parlem de sexe, estem parlant de biologia, estem parlant de genètica, sí? I després tenim un tema que és el gènere. Què seria el gènere? És la construcció social i cultural que les diferents cultures atribueixen als mascles i a aquestes femelles. Què és interessant de saber aquí? Que la masculinitat i la feminitat no la portem inscrita en els gens. En els gens portem inscrit el color dels cabells, el color dels ulls, l'alçada, podem portar moltes coses inscrites en els gens, però la feminitat i la masculinitat no la portem inscrita en els gens, l'aprenem. Per tant, si volguéssim, podríem fer una societat on les dones fossin masculines i els homes fossin femenins. Això ho podríem fer si volguéssim, perquè la feminitat i la masculinitat és un tema cultural, és un tema de gènere, no té res a veure amb els nostres gens.
Sí? Això és molt important perquè això és la clau de canvi, la clau que ens permet avançar amb tot el que anem a explicar ara. Anem en aquest dibuixet. Això és la llufa aquella que ens pengen a l'esquena el dia dels Sants Innocents. Bé, però ara no anem a parlar d'innocència, anem a parlar de sexe, naixem amb uns genitals de mascle o femella o d'uns genitals indefinits, sí o no? Naixem amb això. Independentment dels genitals que tenim en el moment de néixer, tenim una determinada orientació sexual. L'orientació sexual és les persones que ens atrauen des del punt de vista afectiu i sexual. Ens poden atraure els homes, les dones i les dones, les persones no es pot atraure de ningú. Aquí hi ha molta varietat. Però l'orientació sexual és independent dels genitals. Independentment dels nostres genitals, independent de l'orientació sexual, tenim una cosa que es diu la identitat. Què és la identitat? Qui sóc jo? Aquesta identitat, la majoria de vegades, correspon als genitals, però de vegades això no és així. Per tant, el que podríem dir és que els genitals no defineixen la meva identitat. Els genitals no defineixen la nostra identitat. Moltes vegades sí, però hi ha vegades que no. És important retenir aquesta idea. Genitals no defineixen la meva identitat. Jo puc tenir uns genitals de femella i ser home, o puc tenir uns genitals de mascle i ser dona. A la vegada, aquesta identitat que jo tinc, que és qui sóc jo, també és independent de l'orientació sexual. Per tant, algú pensa, no, és que jo he nascut amb uns genitals de femella, sóc home i per tant m'agraden les dones. O no, o em poden agradar els homes o les dones. Per tant, el tema de la identitat és independent del tema de l'orientació. No hem de pensar que una persona trans és gai o lesbiana, pot ser hetero també. Per tant, diferenciem el tema de l'orientació de la identitat. I per acabar-ho de complicar, hi ha el tema de l'expressió de gènere. Què és l'expressió de gènere? Independentment dels meus genitals, independentment de la meva orientació, independentment de la meva identitat, resulta que jo tinc una expressió de gènere. Per tant, si jo soc una dona masculina, totes vosaltres pensareu, la Lluïsa deu ser lesbiana. Ah, que sí? Una dona que és masculina pensem, deu ser lesbiana? O si veiem un home que és femení, què pensem? Deu ser gai. Ho pensem. I siguem políticament correctes, no cal de dir, no és que això està, no, és el que pensem. Després ho podem repensar, però d'entrada, quan veiem un home femení, deu ser gai. I de vegades no ho és. Moltes vegades hi pot haver homes molt masculins que siguin gais o dones molt masculines que no ho siguin, diguéssim, no? Per tant, l'expressió de gènere moltes vegades és la causa de la discriminació. La discriminació no ve per l'orientació i per la identitat només, ve per expressió de gènere no normativa. Què vol dir una expressió de gènere no normativa? Quan no ens comportem com la Barbie i el Ken, per dir-ho d'una manera senzilla, moltes vegades rebem discriminació. Un nen d'una escola, teníem una denúncia d'un nen de 8 anys que rebia discriminació perquè era gai. Un nen de 8 anys no era gai. Què passava amb aquest nen? Tenia una germana bessona que era nena. I aquest nen es volia semblar a la seva germana bessona. I com feia coses de nena, què passava? Rebia discriminació. Però aquest nen no era ni gai ni era trans, simplement feia coses de nena. Per tant, molt en compte amb el tema de l'expressió de gènere, perquè moltes vegades l'expressió de gènere és la causa de la discriminació. Si voleu dir alguna cosa, aixequeu la mà, Avanço? Per tant, molt en compte amb el tema de l'expressió de gènere. Avancem. Ai, estic fent al revés, Pam, pam, pam. Vale. Aquesta senyora està embarassada. Aquí la veiem, està embarassada. Quan aprenem el gènere? Quan estem a la panxa de la mare o del pare. Quan estem a la panxa del pare o de la mare, perquè els pares també es poden quedar embarassats, ja estem definint el gènere de la nostra criatura. Ja estem pensant com volem que sigui la nostra criatura. D'entrada estem esperant l'ecografia dels 4 mesos per saber què. Si és nen o nena, no? Però l'ecografia no ens dirà si és nen o nena, ens dirà si és mascle o femella. Ara no diré a una persona embarassada, tu no sabràs si és una nena, tu sabràs, perquè les atabalarem, però només sabrem el sexe de la criatura. Però nosaltres ja induïm que el sexe porta el gènere inclòs i per tant ja diem nen o nena. I en aquell moment que ja sabem si és nen o nena ja comencem a fer fantasia de com serà la meva criatura. I ja buscarem un nom de què? De nen o de nena, pensarem en robeta de nen o de nena i ja farem fantasia fins i tot i direm, oi, si és una nena, ai, no sé, que es dediqui a ser funcionària, que té més bon horari, no? I em direu, jo soc molt moderna i no ho penso, això, Però si reflexioneu,
aquestes coses poden passar. I si és un noi no pensarem que sigui funcionari, pensarem potser que sigui enginyer, que faci alguna altra cosa. Oi que sí que ho pensem, això? I això no ens hem de sentir culpables, estem en un món que és així i que fa que nosaltres construïm el gènere de la criatura abans de néixer. I quan neix aquesta criatura ja porta una càrrega ideològica respecte al seu gènere, que només té a veure amb uns genitals que hem vist en el moment de néixer, que és brutal. Estem d'acord o no? I així ho fem, Ara imaginem que a aquesta senyora li diuen que als 4 mesos no sabem el sexe perquè no l'hem vist. I li diem, hem d'esperar els 8 mesos. Ja tenim les tietes, les àvies i les padrines dient, bueno, i ara de quin color li faig el jerseiet? No? Bueno, doncs d'un color neutre, groc, no sé si el groc és el que tocaria ara, tampoc, bueno, no ho sé. Però en tot cas, ja tot l'entorn ja està amoïnat de no sabem si és nen o nena, perquè això és la gran preocupació de la nostra societat, nen o nena. Bueno, esperem els 8 mesos i diem, bueno, doncs hi farem uns colors neutres, buscarem noms de nens i de nenes, farem l'habitació d'aquell color, i esperarem. L'important és que tingui salut, que direm això? L'important és que tingui salut, molt bé. Neix la criatura i la doctora ens diu no sabem si és nen o nena perquè ha nascut amb uns genitals indefinits. Això pot passar. Passa un 1% de la població o una cada 10.000, bueno, vull dir que és poc, però passa. Què us passaria pel cap a vosaltres si us diguessin que la vostra criatura no sabeu si és nen o nena? Així, de cop i volta, el primer, què us passaria pel cap? Perquè la criatura té salut, perquè el cor li funciona, tot li funciona perfecte, però no sabem si és nen o nena. Ai, senyor, què pensaríeu? Cal esperar. Us amoïnaríeu? Home, que sí. Oh, i tant que ens amoïnaríem, Oh, i tant que ens amoïnaríem. Perquè quan anéssim a comprar el pa, el primer que ens preguntaria la fornera, que no sap si és nen o nena, perquè ja durant tot l'embaràs m'ho ha preguntat, li diria, no ho sé. I llavors tot el forn es giraria a mirar aquella criatura si és un gremlin o què és allò que hi ha dintre aquell cotxet. Sí o no? Perquè estem en un món absolutament binari on només contempla la possibilitat que hi hagin homes i dones. I quan sortim d'aquest binarisme ja no sabem què fer. Tota aquesta preocupació respecte a aquesta criatureta només té a veure amb què? Amb el gènere. No ho sabem fer. No sabem ni quin nom posar-li, ni com vestir-la, ni com dir-ho. A la gent que tenim al nostre entorn, ho veieu, és brutal, No sabem fer-ho. Però quina bestiesa, no? Perquè és que és una personeta amb salut, que tot li funciona bé, però és que no en sabem. I aquesta és la realitat que tenim. De persones intersexuals n'hi ha poques, el que s'intenta ara amb les persones intersexuals és no operar-les, no fer res i esperar d'agafar aquestes personetes i quan siguin més grans, el que dèieu, no? Esperar a veure com es manifesta i si s'han de fer operacions, fer-les de més gran. Però fins ara el que es feia era, com no es podia tolerar a nivell familiar ni a nivell mèdic un cas d'aquests, començaven a operar les criatures des de molt petites i feien uns desastres que no us podeu arribar a imaginar. I hi ha un patiment molt gros darrere d'aquesta història. I és tota aquesta gran preocupació que no sabem educar les persones ni sabem acompanyar persones si no sabem si és nen o nena. Per tant, aquesta societat binària és el que tenim, no és pas per sentir-nos malament. Aquí us he posat aquest pare perquè, clar, resulta que tenim pares que poden tenir criatures, com ara veurem, les persones trans, no? I aquesta imatge és una imatge que ens sobta i ens impacta, o no? Us ha impactat aquesta imatge? Però això és una realitat que tenim en el nostre... Bueno, que abans estava als Estats Units, estava lluny això, Ara ho tenim aquí. Ara ho tenim aquí. I això ho hem de poder conèixer, ho hem de poder acompanyar i des de les administracions públiques, a més, hem de fer que això sigui possible, com després anirem veient, no? O aquest cas, aquesta persona està embarassat, és un home embarassat. Anem a veure, aquí té les cicatrius, perquè aquesta persona a més es va operar i ara anirem veient com avança tot això. Avancem. Aquí anem a veure el tema del mascle i femella, el sexe atribuït, els cromosomes genitals interns, externs, hormones, m'han dit qui sóc jo, no? Soc un mascle, soc una femella.
quan neixo. O sóc una persona intersexual, que és el que dèiem abans. La persona intersexual és aquesta persona que ara ja s'ha evolucionat en parlar de diferències de desenvolupament sexual divers, i aquestes persones, això s'estudia, però això és el que tenim, no diguéssim. A nivell biològic, tenim mascles, femelles i persones intersexuals. Molt bé. La identitat de gènere. Qui sóc jo? Qui sóc jo? Com em sento? Qui sóc jo? Seria la identitat de gènere. Jo puc ser un home cis o dona cis. Què vol dir home cis o dona cis? Algú sap què vol dir? Per tant, si jo sóc una dona cis, que només us ho puc dir jo perquè sóc l'única que ho sé, no? Perquè això... Vostè jo no sé si és cis o no, i no tinc per què saber-ho, diguéssim. Per tant, jo, Lluïsa Jiménez, sóc una dona cis. Per què? Perquè els meus genitals corresponen a la meva identitat. Sí? Per això els nostres adolescents i joves ja en parlen d'una manera molt habitual en el seu llenguatge diari d'homes i dones cis. Home i dona cis vol dir que el seu gènere correspon als seus genitals, és per diferenciar-lo de les persones trans. Aquí tenim el tema trans, transgènere, transsexual, gènere no binari, gènere fluid, queer, tal. La persona transsexual és aquella que tenim més en el nostre imaginari, que neix amb uns genitals, que descobreix que la seva identitat, la societat diu que no correspon als seus genitals, perquè ella sí, Ella sí que diu que ell... No, jo sóc una nena amb penis, no? Però que la societat em diu que no pot ser. Si ets nena has de tenir vulva, però jo sento que sóc una nena i tinc penis i què? Per tant, és aquella persona que té una identitat que la societat diu que no correspon amb els seus genitals, però ella sí que ho troba que correspon. Doncs és aquella personeta que va creixent i que necessita que el seu cos s'assembli al màxim al seu gènere sentit. És el que tenim més en el nostre imaginari, persones transsexuals que es canvien tot el seu cos perquè el seu cos s'assembli al màxim al seu gènere sentit. Això des de la llei 11/2014 i abans de la llei ja vam començar a parlar de transgènere. Què seria transgènere? Que jo neixo amb una identitat, que neixo amb uns genitals, tinc una identitat que algú diu que no correspon a aquests genitals, però que jo no necessito canviar el meu cos. Jo accepto el meu cos. Per tant, jo no transito el meu sexe biològic. Jo transito el meu gènere. Per tant, jo sóc una persona transgènere, que tinc el cos que tinc i que visc la meva identitat amb el cos que tinc. Per tant, jo podria ser una dona que ha nascut com a mascle i que visc la meva identitat com a dona amb penis, amb barba i amb el que toqui. O al revés, no? Soc un home que visc amb la meva vulva, amb els meus pits, tan tranquil·lament. Perquè és la societat la que està equivocada, no jo. És la societat que em diu que jo no estic a l'ordre del que toca perquè sóc una dona amb penis. Però això qui ho diu? Això ho diu la biologia, però no ho diu la societat, no? La biologia què diu? Que les mascles i les femelles tenen genitals diferents. Això ho diu la biologia, però el gènere no diu això. El gènere diu que sóc com a dona, però el gènere no parla que els homes i les dones tinguin genitals diferents. Sí o no? Ho veieu? No sé si ho estic complicant o no el tema, però que en tot cas, el transgènere el que transita és el seu gènere i viu amb el cos que vol. Per tant, hi ha persones trans que no superen res del seu cos, que prenen potser una mica d'hormones, però no és tant perquè elles vulguin, sinó perquè és la societat la que els està perseguint amb la seva situació. Hi havia una nena d'11 anys que el dia del 17 de maig, que es fa l'acte contra la LGTBI-fòbia al Parlament de Catalunya, va demanar davant del president del Parlament i dels parlamentaris, els hi va dir: mireu, jo sabeu què us demano? Que a l'escola, quan expliquin el cos humà, expliquin que hi ha nens amb vulva i nens amb penis i que hi ha nenes amb vulva i nenes amb penis. Us ho demano perquè ens serà molt més fàcil a nosaltres. Estem preparats per això? Estem preparats? Ens costa.
ens costa. I a l'escola costa, i ens costa entendre, i ens costa veure les imatges d'un home donant de mamar a la seva criatura, però això va així. Això va així. I aquest sentiment de la persona trans és un sentiment superprofund respecte a la seva identitat, que no és que un caprici d'un dia que em sento nen, que em sento nena, és un sentiment superprofund d'aquella identitat que hem de poder acompanyar. I que és la societat la que està dient que ella és la que està equivocada. Ella no està equivocada, és la societat la que està. Ho veieu? I per poder parlar de totes aquestes persones que viuen les seves identitats, més operades, menys operades, més poc operades, el que sigui, parlem de persones trans. La persona trans és aquella que la seva identitat no correspon als seus genitals, però que pot viure la seva identitat com vulgui. Per tant, es pot haver operat. Què és important? No caure en l'estereotip de pensar que una persona trans s'ha operat. Però això ens passa. I de vegades a l'empresa una persona va soc una persona trans, vostè s'ha operat? Això els hi pregunten a les persones trans. I què li importa a vostè si m'he operat? No? Però això, l'altre dia una persona va anar al gimnàs i diu, soc una dona trans, el meu DNI posa que soc una dona trans, soc la Maria, molt bé. A mi que apuntar al gimnàs, diu, molt bé. Vostè s'ha operat? Pregunta fatídica. Vostè s'ha operat? No, no m'he operat. Doncs llavors no podrà utilitzar el vestuari de dones. Diu, per què no, si sóc una dona? Per què no puc utilitzar el vestuari de dones si sóc una dona? Perquè a la porta del vestuari què posa? Dones, no? Oi que no posa dones en genitals femenins? No. Oi que no posa femelles? No. Oi que posa dona? Sí. Per tant, jo com a dona puc anar a aquest vestuari. Doncs no la deixaven anar a aquest vestuari perquè tenia penis. Ho veieu? I això passa amb els lavabos, amb tots els equipaments que tenim esportius, amb una empresa que tingui vestuaris. Ens hem d'acostumar a que els homes i les dones tenen genitals diferents. Costa això molt, però ens hi hem d'anar acostumant. Perquè qui té el dret d'anar al vestuari de dones, qui és? La dona. La dona. Si hi ha una altra dona que no té ganes de veure al seu vestuari un penis, que li posi un vestuari individual per la dona que no vol veure dones amb penis. Però qui té el dret d'anar al vestuari de dones, qui és? La dona. I a més és que ho posen al seu DNI. Sí? Qui té el dret de compartir habitació en un hospital amb una altra dona, qui és la dona que en el seu DNI posa que és dona? Home, sí, home, i què dirà l'altre company d'habitació? Què dirà l'altre? Que digui el que vulgui. Que vostè pregunta si la persona amb qui comparteix habitació li fa un put als peus o estira pets. Oi que no ho pregunta? No? Doncs per què ha de preguntar o per què ha de qüestionar la identitat d'aquesta persona? Ella és dona i ja està. Per tant, hem de treure'ns del cap i hem de poder fer aquesta separació entre dona, home, penis i vulva. Perquè això està avançant i ens podem trobar amb molta diversitat. I per tant, són ells els que tenen drets com a homes i dones a ser tractats amb el seu gènere sentit. Sí? Persona no binària. Què seria la persona no binària? La que no és cis. Sí, podria ser cis. Podria ser cis. Sí, una persona no binària podria ser cis. Què seria la persona no binària? Ni home ni dona. Gènere neutre, persona no binària, de gènere fluid, ara sóc una mica home, ara sóc una mica dona. Trigènere, sóc home, dona i una mica trans. Ui, que complicat tot això, Sí, ho és, Perdoneu, és complicat, però és així. Per tant, jo puc dir que sóc una persona de gènere fluid, o que sóc una persona no binària, que no em sento ni home ni dona. Què vol dir que no em sento ni home ni dona? Que no m'identifico amb la Barbie i el Ken, bàsicament. Perquè la nostra societat només reconeix homes i dones com la Barbie i el Ken. Esteu d'acord o no? Per esquematitzar-ho molt, Però clar, si a mi em dius, a tu t'agradaria ser dona com la Barbie? No. I t'agradaria ser un home com el Ken o com... Tampoc. No? Per tant, per això hi ha tants nois i noies joves que comencen a dir que jo soc una binària, perquè jo no m'identifico en aquest model d'home i de dona que la societat m'està posant pels morros i que a mi no m'agrada. Però com no tinc cap altre model vàlid,
Només cal mirar la televisió per veure quins models vàlids d'homes i de dones hi ha. Hi ha algú que sigui no binari? No. Hi ha alguna persona trans? No. Hi ha Barbies i Kens. Sí o no? Constantment. De tant en tant hi ha algú que no. Hi ha algú... Però, bàsicament, el model d'home i de dona que se'ns presenta a la nostra... Només amb els anuncis, no cal anar més enllà. Ja no cal anar mirant ni els presentadors de televisió, ni... Però aquest model constant que se'ns va presentant fa que molta gent que digui jo no em sento ni home ni dona, em sento persona no binària. Jo no compremo aquest model de ser d'homes i de dones, diguéssim, no? O de gènere fluid. Jo no m'identifico amb ser home ni dona, jo em sento... No? És complicat tot això, però és la realitat que tenim. Què passa amb una persona no binària quan va en aquell gimnàs que hem dit abans? És que això ja és de nota, Una persona no binària se'n va, i això us ho explico de veritat, que no m'invento, se'n va anar a Girona, a les piscines de Girona. No sé si hi ha algú de Girona aquí. Molt bé. Piscines de Girona. Soc una persona no binària i em vull banyar a la piscina interior amb vestit de bany de pantalonet. I la noia del conserge de la piscina diu, què m'està dient aquesta ara? Si nosaltres la normativa que tenim a la piscina interior és que no es pot fer topless. Però aquella persona no fa topless perquè no és una dona que ensenyi els pits, és una persona no binària. Com ho fem, això? Bueno, reunions, no us podeu imaginar, L'alcalde, el regidor d'esports, tothom. Vam trobar la solució, Perquè n'hi ha de solució, sempre. Sempre podem trobar solució. Després de donar-hi voltes i voltes i voltes, la solució va ser per utilitzar les piscines de Girona, no només de l'Ajuntament de Girona, de totes les piscines de Girona, l'única norma, perquè això ho regula l'Ajuntament, l'única norma és portar vestit de bany. Ja està. L'única norma és portar vestit de bany. I amb això matem uns quants ocells d'una tirada, perquè les que porten el burgo biquini o allò, doncs aquelles que de vegades hi ha aquells conflictes de que si es banyen vestides o no, que es banyin com vulgui mentre sigui vestit de bany. Mentre sigui una peça de vestit de bany, cadascú que vagi com vulgui. I ara es fa així a Girona. I esperem que això arribi a tot Catalunya. Veieu? Per tant, la diversitat ens fa avançar, Hosti, si ens fa avançar a la força. No, esclar, però aquella persona no binària, doncs tan tranquil·lament, va amb el seu pantalonet, es banya tan tranquil·lament. És fàcil? No és fàcil, però és la realitat que tenim. I a més, a Catalunya tenim una llei que defensa això. Isra, Wachin, Munchen, tot això que dieu aquí, no? Bé, doncs, el Pakistan, que sempre pensem, bueno, una cultura, tal. El Pakistan, el carnet d'identitat posa home, dona, home trans, dona trans i un altre gènere. El Pakistan, que figura que nosaltres som tan superiors al Pakistan, doncs no senyor. El tema del gènere el tenen més evolucionat ells que nosaltres. O la Índia, els isres són de la Índia, són les persones trans de la Índia que ja fa anys que són trans i que viuen tan tranquil·lament la seva vida allà. Per tant, aquí la cultura hi té molt a veure, diguéssim, hi té molt a veure. Per tant, com ja ho hem tret, com hem tret de la biologia, ens dona l'oportunitat de poder viure amb molta més llibertat tot el tema de la nostra identitat. Per què us he explicat això de les persones trans a vosaltres que treballeu als museus de Catalunya? Perquè als museus podem tenir treballadors i treballadores que siguin trans o no binàries o de gènere fluid. I, per tant, nosaltres hem de fer accions a dintre dels nostres museus perquè aquestes persones puguin venir a treballar al museu i no se sentin discriminades ni per anar al lavabo, ni si han d'anar a un vestuari, ni si els hi hem de posar el nom en algun lloc, ni moltes coses.
I també una persona trans que vingui al nostre museu, els treballadors i treballadores del nostre museu no les poden discriminar, ni els hi poden preguntar si s'han operat, ni poden anar tot el dia pensant a veure si li veig que té entre les cames, que segur que no ho fareu, per descomptat. Però això és una realitat que tenim als nostres dies i que, per tant, els museus on hi ha persones que hi treballen també han d'estar preparades per poder atendre aquesta diversitat. Això què vol dir? Que en els impresos que tinguem de contractació, que hem de tenir previst que puguem tenir persones on el seu nom no coincideixi amb el DNI. Per què passa això? Perquè a Catalunya encara no tenim la competència de poder canviar el DNI de les persones. Estem esperant que s'aprovi la llei estatal. Però de moment les persones trans no els hi és fàcil canviar-se el nom del DNI. Podem trobar moltes persones trans que el seu nom que ens diuen de qui ella és no correspongui amb el seu DNI. I aquesta persona potser l'hem de contractar en el museu. I hem de tenir previst de poder-la atendre, de poder-la tractar sempre amb el seu nom sentit, encara que en el seu DNI posi un altre nom. I això hem de tenir un petit protocol a dintre de cada empresa museu per poder identificar aquestes persones i aquestes persones no se sentin qüestionades amb el seu nom. I que en aquell cartell que porten, els museus porteu un cartell amb el nom, allà posi el nom de la seva identitat, nom que posa el DNI. Us imagineu que jo porto aquí una cosa que posa Joan? Diríeu, bueno, no? Digues. Des del punt de vista d'indicadors, què és el correcte? Com podem fer un formulari perquè la gent pugui... Què seria? Què fem? Sexe o gènere? Si fem gènere... Bueno, ja està. En principi el sexe no el necessitem. Nosaltres necessitem saber el gènere, qui és aquella persona. Per tant, posaríem gènere, home, dona i persona no binària. I aquí donaríem la possibilitat que cadascú pogués identificar-se amb el seu gènere sentit. Això és d'obligat compliment a Catalunya. L'article 23 de la llei obliga a que qualsevol servei públic del nostre país, i privat també, hi hagi aquesta nomenclatura i que aquella persona es pugui identificar amb el seu gènere sentit. Per tant, seria gènere, home, dona i persona no binària. Ja està. I després hauríem de posar nom i nom sentit a sota. Perquè, clar, pot ser que el nom no coincideixi amb el seu DNI, però per què posem nom sentit? Perquè la persona trans ja sap a què ens referim, no? I llavors què passa? Que quan jo m'haig d'adreçar a aquella persona, jo ja sé que no li haig de dir pel nom del DNI, sinó que li haig de dir pel nom sentit. I per tant, el seu correu electrònic l'haig de fer amb el nom sentit. I la seva targeta d'aquí, de Catà, ha d'anar amb el nom sentit. I quan jo li envio una notificació a casa seva, ha de ser amb el nom sentit. Què passa? Que el contracte de treball l'hauré de fer amb el nom del DNI. Però això la persona trans ja ho sap, no patiu. I li direm, mira, és que el contracte de treball, com és un tema de Madrid, i això no ho podem canviar perquè no tenim competència, hi haurà el nom de... Però tot el que sigui referent a la teva relació amb nosaltres sempre serà amb el teu nom sentit, diguéssim. Això és d'obligat compliment i això vosaltres, si ho teniu, jo, per exemple, si vinc a treballar en una biblioteca, en un museu, i veig que en el full d'imprès ja posa això, diré, jo aquí potser m'hi puc acostar a treballar millor, perquè tenen en compte la meva realitat. Sí o no? Si només veig home o dona, penso, jo aquí potser no m'hi... Perquè aquí hi ha un tema del sentiment de pertinença a la comunitat. Si la comunitat no comunica amb diversitat, la persona no sent que forma part d'aquella comunitat i moltes vegades se sent rebutjat abans d'entrar-hi. Sí? I per no sentir totes les coses que arriben a sentir, moltes vegades ja no fan el pas. Estem d'acord amb això? A veure, tampoc hi ha tantes persones trans, però si nosaltres no fem fàcil l'entrada de persones trans i podem perdre molt talent perquè les persones trans tenen molt talent, les que no ho som també, però les persones també tenen molt talent, no? Perquè són persones que han hagut de lluitar per la seva identitat, cosa que nosaltres no hem hagut de fer. Oi que no hem hagut de lluitar per la nostra identitat, la majoria de nosaltres? Vale, digues. Sí. Vull dir que, per posar matisos al que dius, Lluïsa, quan una dona surt de lo que la norma que s'associa als genitals femenins, és a dir, se surt de la feminitat normativa o un home, també estem lluitant en contra. És a dir,
estem transgredint, estem lluitant perquè la nostra identitat es pugui ser diferent. Deies abans, ets percebuda com una dona masculina. Llavors la pregunta que et faig és, com definiu o com defineixes masculinitat i feminitat? Quins són els trets que tu escriuries a feminitat i quins a masculinitat? Jo, masculinitat i feminitat, escriuria el que diu la societat, que és ser femení i masculí, diguéssim, no? Exacte. Exacte, però jo el que estic parlant és de la norma. La norma en aquesta societat és això, no? La dona és femenina, és més delicada, té més capacitat d'atendre'ls. Això és el que nosaltres hem sentit dir tota la vida, que no és veritat, però és el que hem sentit dir tota la vida, no? I el mascle és aquell que té més seguretat, que és més, diguéssim, que és més competitiu. Això és el que hem sentit tota la vida i això sabem que no és així. Però la societat identifica la masculinitat i la feminitat amb això, no tu i jo, no, la societat, diguéssim. Val? Totes les persones heteronormatives que estem fent feines o tasques o moviments que canvien aquesta definició normativa, no estem també fent un treball per la identitat. Sí, clar, i tant, i tant. No, i tant que sí, i tant que sí. No, i tant que sí, però també som víctimes, també són víctimes d'aquesta identitat en la que estem lluitant. En el nostre... exacte. És molt interessant el que planteges, perquè tot el que estem parlant respecte a la identitat no només afecta les persones trans o LGTBI, ens afecta a cadascú de nosaltres. Parlant de la feminitat, jo, els cabells blancs que tinc, jo fa 20 anys que tinc els cabells blancs i me'ls he deixat ara blancs, en temps de pandèmia, perquè jo volia... No senyor, no, perquè hi ha una societat que diu que les dones amb els cabells blancs són més grans, se'ns fan velles, sí o no? I encara hi ha gent que em diu, vols dir que no et podries tornar a pintar el cabell? I encara m'ho sento, això. Per tant, en canvi, els homes amb els cabells blancs estan guapíssims. El Richard Gere està superinteressat amb els cabells blancs. Per tant, el tema de la identitat, del qui sóc jo, no afecta només els trans. Cadascú de nosaltres som víctimes d'aquest procés d'aquesta societat heteropatriarcal. I tant que sí. Per tant, un exercici que podeu fer, que segurament l'heu fet 1000 vegades, és de la meva feminitat o de la meva masculinitat, què és el que sóc jo perquè vull i què és el que sóc jo perquè sóc producte d'una societat que em diu com m'haig de comportar, com m'haig de vestir, per ser reconeguda com a dona. I us n'adonareu que som molt poc lliures, però molt poc lliures. Sí? Perquè estem supercondicionats pel que la societat ens està marcant, que ens demana que siguem d'una determinada manera. Per tant, és una lluita aferrissada de cadascú de nosaltres contra una societat que constantment ens situa allà on vol. Perquè, evidentment, l'heteropatriarcat té un interès potent en mantenir aquestes desigualtats. Amb això ho heu parlat, suposo, aquest matí durant moltes hores, diguéssim, no? Perquè la família... No heu parlat, això? Val. No heu parlat aquest matí, això? L'expressió de gènere, que és el que dèiem, és com em mostro jo, per tant seria el masculí i femení, aquí hi hauria el travestí, el crossdresser, aquesta gent no són trans, simplement es vesteixen per poder fer expressions de gènere normatives, tal. L'expressió de gènere, com us he dit abans, és moltes vegades la causa de la discriminació, no tant ser gai o lesbiana, perquè jo no sé amb qui se'n va al llit la gent, que no? Per tant, jo quan la discrimino és per com s'expressa, no? Amb qui se'n va al llit. Ni pels genitals que té, perquè tampoc li veig. Per tant, és l'expressió de gènere, que és el que dèiem abans, diguéssim. I anem al tema de l'orientació sexual. L'orientació sexual és qui m'agrada, tal, no? Homes i dones heterosexuals, hi ha lesbianes, gais, bisexuals, pansexuals, asexuals, demisexuals, autosexuals, litersexuals, polisexuals, el que vulgueu. Jo no faré una tesi doctoral de l'orientació sexual perquè no en sé, però en tot cas, el que hem de tenir clar és que l'orientació sexual és tan lliure com lliure és, no? El que passa que nosaltres ens han educat des de petites que als homes els agraden les dones, que les dones s'enamoren dels homes i amb així hem anat creixent, tiquití, tiquití. I el que no se sentia així deia, aquí passa alguna cosa rara, sí o no? I això és com va la cosa, molt bé. Ara tenim la sort que a Catalunya van fer una enquesta, no sé si ho vau veure per televisió, el 40% de les noies deien que eren bisexuals. Això és superinteressant,
Jo no sé si seran bisexuals o no. El que estan dient és que m'estic plantejant si el que sento per l'altre és una amistat, és una orientació, és una atracció. Això és interessantíssim. I encara més interessant és saber que el 40% de les noies es manifesten bisexuals, però de nois només el 20%. Per què deu ser això? És interessant també poder-ho pensar, perquè els nois no s'estan ni podent-s'ho plantejar, perquè està molt més castigat la seva masculinitat que la de les dones. Però, per tant, amb això estem avançant. Estem avançant molt. Bueno, estem avançant. Costa. Però, en tot cas, la gent jove, si teniu filles, fills, nebots, nebodes, nebodis, el que sigui, i els sentiu parlar, veureu que moltes d'elles tenen moltes companyes que són lesbianes, que són pansexuals, que diuen ells, que són queers, que són no binàries, que són... Sí o no? Sí, que sí? Bueno, els que sou joves segur que en el vostre, que sí, les que esteu més joves allà darrere, segur que us hi heu trobat molt més fàcil que nosaltres. Nosaltres, quan érem petites, és que ni ens ho plantejàvem, perquè anàvem a preu fet, perquè el que tocava era que t'havia d'agradar un home i no podies plantejar res més. En canvi, ara jo crec que hi ha una obertura en això. Jo crec que és una oportunitat i això ho hem de poder acompanyar. Però tot això també aplica a la política pública. Això aplica a la política pública, aplica a com gestionem el personal als nostres museus. Per exemple, si nosaltres en el museu, en el contracte laboral, no hem format a les persones, per exemple, que fan selecció de personal, és possible que preguntin pel seu marit o la seva dona. No? Vostè té marit? Vostè té dona? Això no es podria preguntar mai, però encara es pregunta, oi que sí? Això no hem de preguntar mai a ningú, mai, prohibit. No, perquè les persones podem tenir parella o no podem tenir parella, a més, però el fet de preguntar pel marit o la dona si no sabem si és marit o dona, el que estem fent és discriminar aquella persona, perquè estem donant per fet que és hetero. I la discriminació ve per donar per fet que l'altre és hetero. Això va així. La discriminació ve per donar per fet que aquella persona és hetero. Si nosaltres a l'escola encara posem pare i mare, què estem dient? Que tu has de tenir pare o mare, no? I si tinc dues mares, tinc un problema o no? Tinc un problema perquè en aquell paper no contempla la meva realitat. Per tant, com no contempla la meva realitat, jo sóc el raro d'aquesta escola. O no? Jo no tinc sentiment de pertinença en aquesta comunitat on haig de participar, perquè encara pregunta per pare i mare. Quan hi ha dos pares, quan hi ha dos mares, quan hi ha pares sols, quan hi ha mares soles. Per tant, prohibit tenir impresos en els nostres museus que pregunti per pare i mare. No podem preguntar-ho més. No podem preguntar-ho més, hem de preguntar anar en condició de, si hem de preguntar alguna cosa. I dirà la Maria en condició de mare, la Joana en condició de mare, sí? O en Joan en condició de pare i de pare sol. Perquè hem vist que un pare pot tenir una criatura. Jo estava mirant un document ahir molt seriós que parlava de que els homes... No, de la Secretaria de Família del Departament d'Afers Socials, que deia els homes a la força han de fer reproducció assistida. I deia, bueno, i un home trans per què ha de tenir reproducció assistida? Un home trans és una femella que se sent home, que pot concebir una criatura i la pot concebir per un conducte natural, no per in vitros. Oi? Això encara ho diem, això no ho podem fer. Això no ho podem fer. Per tant, quan nosaltres ens dirigim a les persones, llenguatge i escrit, no donar per fet que la persona és hetero. Una persona va anar al ginecòleg, diu, vinga al ginecòleg, molt bé, què tal, com està? Molt bé. Vostè té relacions sexuals? Dic, sí, jo tinc relacions sexuals. Diu, i quin mètode anticonceptiu fa servir? Diu, cap. Així és que es vol quedar embarassada? No. Llavors, com ho fa vostè, això? Perquè la meva parella és una dona. No? Però, d'entrada, aquell metge, aquella doctora, dona per fet que tu tens... I és això el que hem d'evitar.
Hem d'evitar-ho, perquè si no, us dic, és un tema de sentiment de pertinença a la comunitat. Si aquell ajuntament, si aquell museu anuncia el dia de Sant Jordi amb un home i una dona que es donen la rosa, què està comunicant a aquella gent que va a aquell museu? Que el normal és home i dona que es donen el llibre de rosa, o no? Llavors, jo que soc dues dones, penso, hosti, aquest museu no té en compte la meva realitat. Doncs potser ja no hi aniré en aquest museu, no ho sé. Ara ho dic al museu per posar un exemple, però que en tot cas el tema de la diversitat familiar, de la diversitat per orientació, l'hem de tenir a l'ordre del dia de les imatges i de tots els escrits que fem nosaltres i dels comunicats a la ciutadania i dels comunicats interns a la gent que tenim, diguéssim. Val? Perquè si no el que passa és que moltes vegades fins i tot perdem talent. Perquè si una persona no se sent còmoda, no té sentiment de pertinença en aquell lloc de treball, acabarà marxant. I potser és una persona boníssima, però com no l'hem acollida bé, com nosaltres estem comunicant constantment amb hetero, ella no s'ha sentit bé, té por d'expressar la seva orientació i potser marxarà en el museu de davant o a l'empresa de davant on tenen previst aquesta diversitat. I això està passant, la pèrdua de talent de persones que les empreses no estan tenint en compte la seva realitat i que no poden expressar-se ni el que fan al cap de setmana. Perquè com no diu res, deu ser gai. Diuen això, no? Ara seria molt llarg d'explicar, però que en tot cas el tema de l'orientació és un tema importantíssim tant amb el que fa en els impresos com amb tot el tema del llenguatge. Ara dieu-me a la tele quantes famílies diverses surten. Ara sí que hi ha algun anunci. Que a les fosques surt un llit amb dos homes. La majoria d'anuncis, dieu-me, són home, dona, nen i nena, i punto s'acabat i punto pelota. I ja està. Per tant, la imatge constant de la nostra societat i que aprenen les nostres escritures és que el normal és que hi hagi pare i mare. Doncs no senyor, això no és normal. Evidentment que hi ha pares i mares, perquè hi ha dos pares, dos mares, pares sols, mares soles, famílies diverses, famílies que tenen dos mares i dos pares, i per tant això estem obligats des de l'administració, com a museus que sou, a expressar tota aquesta realitat en el vostre dia a dia laboral, diguéssim. Jo no estic pas pendent de l'hora, no sé quina hora és, Vaig bé? Vale. Què seria la plomofòbia? El tema és que les coses diferents ens fan por. I per tant no ens acostem a les coses diferents per por moltes vegades. I quan les coneixem de prop diem, no està tan mal, no està tan mal. Què seria la plomofòbia? La plomofòbia és la fòbia que tenen els homes gais que tenen ploma. Hosti, Lluïsa, i ara tu de què vas, no? És la fòbia que tenen els homes gais que tenen ploma. Per què deu ser això? Per què és això? Perquè els perceben com a femenins. I per què és un problema perceber un home com a femení? I per què més? Per què més? Per què més passa això? Que els homes gais tenen fòbia, els homes gais que tenen ploma. Clar. I què passa si un home s'assembla a una dona? Les dones som del gènere femení i el gènere femení és dèbil. Clar. Sí, senyor, sí. En canvi, l'home, no? És el gènere. Em direu que no, que som molt modernes nosaltres, que som supermodernes i que això no ens passa, però en el fons de les entranyes això passa. Clar. Llavors hi ha una societat que et diu tu vés-te'n a dormir amb qui vulguis i fes el que vulguis, però sobretot que no se't noti. No, perquè clar, si l'home comença a ser femení, qüestiona la masculinitat hegemònica i aquí trontolla, no?, la societat heteropatriarcal, sí o no? Estem aquí. Per tant, el masclisme té la mateixa arrel que l'homofòbia. Té la mateixa arrel. Les dones lesbianes, mira,
Les dones, la majoria portem pantalons i ningú diu res. Homes amb faldilles, jo en veig molt pocs. No? Perquè el tema és aquest. Les dones que siguem una mica masculines, mira, perquè esclar, no passa res, però els homes femenins, degradar la masculinitat hegemònica, ni s'us acudeixi, societat heteropatriarcal. Veieu? I els mateixos homes gais juguen a aquest joc. Hi ha molts homes gais amb ploma que pateixen molt. Per tant, tornem a l'inici de la xerrada. El que està en qüestió no és la teva orientació i la teva identitat, sinó l'expressió de gènere no normativa. Quan no et comportes com la Barbie i el Ken, vés amb compte. Vés amb compte, perquè aquí, sobretot els homes. Llavors, quan els homes volen fer coses de dones, estan castigats, encara que no siguin gais. Un home femení, un home carinyós, un home cuidadós, un home que es queda a casa a cuidar la mare, un home que es queda a casa a cuidar les criatures. Ara no, perquè ara el permís de paternitat i maternitat estan molt equiparats, però va haver-hi una època a la Generalitat que els homes podien demanar el permís. Jo els hi deia a les companyes, anem a estudiar a què dediquen el tiempo libre els homes quan demanen el permís de paternitat, i molts d'ells sabeu què feien? Estudiaven una carrera perquè cuidava aquella criatura era l'àvia. I a sobre estaven mal vistos pels companys per dir, mira aquest el calçasses que agafa el dia per cuidar-se la criatura. Per tant, aquí entren en joc una quantitat d'històries, no?, que les tenim a les entranyes, I després, resulta que, és curiós això també, veiem dues dones pel carrer agafades de la mà amb una criatura, diem, mira, dues mares. I llavors pensem, anem mirant, qui deu fer de pare i de mare? Sí o no? Qui deu fer el paper de pare, qui deu fer el paper de la mare? Oi que passa això? No, tu dius que no, pot ser que no, però de vegades ho pensem. Jo m'he trobat a molta gent que diu, qui deu fer? Jo ja he vist aquell que fa el paper perquè l'he vist més masculí amb la camisa de quadros, no? Saps, oi? De què ve això del paper del pare i de la mare? Que és que hi ha un paper diferent del pare i de la mare. Això és ancestral, ve de molt lluny. Però ara la mare porta la societat a casa com el pare, perquè tots es treballen fora de casa. Per tant, què vol dir el paper de pare i de la mare? És gros això, Però encara estem encallats aquí. I les persones que donen criatures amb adopció de l'ICA, els hi vaig fer una formació, em van dir, nosaltres hem rebut molta formació d'això, Lluïsa, molta, no. I la de davant, que era políticament correcta, segur que no ens equivocaríem, però jo els deia, si tinguéssiu una parella d'hetero i una parella de dos gais, a qui donaríeu aquella criatura si tenen la mateixa nota de valoració? I aquesta del principi em deia, no tenim cap problema perquè nosaltres hem rebut molta formació. I la del tercer de cadira deia, hem rebut molta formació, però nosaltres caiem moltes vegades amb allò de l'hetero. No per res, perquè no tindrà tants problemes a l'escola, sí o no? Estem aquí, perquè encara tenim dubtes del paper del pare i de la mare. I mireu si tenim dubtes, que encara hi ha psicòlegs a Catalunya que fan un informe en aquella criatura dient que aquella criatura que té 3 anys té problemes a l'escola perquè es porta malament o no sé què. I sabeu per què té aquest problema? I això està escrit, perquè li falta la figura del pare. Però no perquè sigui una mare soltera, perquè són 2 mares. I mare soltera tampoc hauria de posar, però a sobre això encara passa perquè a la Facultat de Psicologia encara expliquen el paper del pare i de la mare. Mireu quantes coses hem de poder canviar per anar avançant en tot aquest tema. Per tant, el masclisme i l'homofòbia té la mateixa arrel. Té la mateixa arrel. I nosaltres què hem de fer des de les nostres organitzacions? Mostrar aquesta diversitat. Què vol dir mostrar aquesta diversitat? Hem dit en els impresos, però si el museu celebra el Dia Internacional contra la LGTBI-fòbia, el dia 28 de juny, o celebra el dia 17 de maig, o celebra alguna d'aquestes, o el dia, l'octubre trans, hi ha algun dissabte que celebra alguna activitat, molta gent d'aquella població anirà a aquell museu i dirà, en aquest museu jo m'hi sentiré bé. Perquè quan entraré per la porta ningú em mirarà malament, diguéssim. Una altra cosa és què explicaven els museus de les vides de les persones LGTBI, que això seria una altra jornada que la fareu l'any que ve, espero. Aquesta la podem fer l'any que ve, no? D'aquesta invisibilització de les persones LGBT
amb tot el que és la nostra aportació a la cultura, a la història, a la pintura, al teatre, a tot, no? O l'estigmatització, a la vegada. No, els del teatre tots són d'aquests dels no binaris i del no sé què, no? I els que estan, no? I constantment. Però això ho farem una altra jornada. En aquesta jornada el que hem de poder pensar. Què és d'obligat compliment? Que totes les persones que treballen als museus de Catalunya, que esteu pagats amb diner públic, oi que sí? Que totes les persones que treballen als museus heu de tenir formació com la que estem fent avui. Això és d'obligat compliment, perquè l'article 10 de la llei parla de que totes les persones que estan pagades amb diner públic a Catalunya han de tenir aquesta formació que estem fent avui. Ara em direu, no tenim diners, no patiu perquè hi ha una formació gratis. No, sí, hi ha una formació que fem a través del mòbil o de la pàgina web, que és una formació de com afrontar la discriminació, que podeu demanar la formació allà, això ja ho arreglarem amb els organitzadors per passar l'enllaç, però totes les persones que treballen als museus han de tenir aquesta formació. Creieu que és interessant que totes les persones ho tinguin? Sí. Però per elles mateixes també, per cadascú de nosaltres també, per poder-nos replantejar coses sobre la nostra identitat, sobre com ens comportem, sobre què sentim i sobre com ens relacionem amb els altres, amb les altres persones, diguéssim. Això és d'obligat compliment, perquè això ho diu l'article 10, però és que l'article 11 diu que tenim el deure d'intervenció, que això també és obligat compliment. Què vol dir el deure d'intervenció? Que si jo veig que la meva companya està discriminant a una persona per raó de la seva identitat, la seva orientació, la seva expressió de gènere, ho haig de posar en coneixement de l'òrgan competent. Qui seria l'òrgan competent? Aquesta xarxa de serveis d'atenció integral que hem parlat abans. Per tant, esteu obligats, Jo estic obligada que si veig un company de feina que està discriminant algú, posar-ho en coneixement de l'òrgan competent. Però això no és assetjament, Si jo veig que en l'exercici de la seva feina està discriminant a un tercer. Una altra cosa és quan hi ha assetjament entre dos treballadors o treballadores, que aquí seria el protocol d'assetjament per raó de gènere o d'orientació sexual, identitat de gènere o expressió de gènere, que aquest protocol el teniu a la Generalitat de Catalunya, a la funció pública, i que el podeu agafar i tenir-lo també en els vostres museus, perquè també l'hauríeu de tenir, aquest protocol d'assetjament. Veieu la diferència? Una cosa és l'assetjament en l'entorn laboral i l'altra cosa és el deure d'intervenció quan jo estic treballant i m'estic adreçant a la ciutadania i que estic produint una discriminació. Per tant, si jo veig que una companya li està dient a aquella persona, li està qüestionant la seva identitat i diu, és que jo em dic Maria però el DNI posa Joan. No, doncs jo et diré Joan perquè jo dic el que posa el DNI, per exemple. Això seria una discriminació, no? Però clar, per poder intervenir quan es produeix això, què necessito? Formació. I formació. Si jo no tinc la formació, jo no identifico que qüestionar a aquesta persona el nom de la seva DNI sigui una discriminació. No, clar. No? Per tant, primer de tot necessito formació. Per tant, aquesta formació que us ofereixo són 2 hores que es pot fer a través del mòbil o de la pàgina web i que a més expedeix un certificat automàticament. I parla del que hem explicat ara. I a més és una formació de preguntes i respostes. I és tan fàcil com això. Quantes persones treballen als museus de Catalunya? És que no ho sé, però quantes en tindríem? No ho sé. Perquè hi ha molts museus, Jo us ofereixo gratuïtament aquesta formació. Per tant, les persones, ja veurem com ho fem arribar a tothom, però jo crec que és una formació molt senzilla de fer i que situa poder pensar sobre aquesta diversitat i com em situo jo davant d'aquesta diversitat i quines obligacions tinc jo respecte a la ciutadania amb qui tracto jo en el meu dia a dia i respecte als meus companys i companyes de feina també, diguéssim, amb el tema del deure d'intervenció. Aquí ja n'hem parlat una mica d'això. Això és molt complicat i no cal, us ho podeu llegir amb tranquil·litat. Això que us deia, els serveis d'atenció integral, n'hi ha 110 a Catalunya, tots els municipis de més de 20.000 habitants i consells comarcals tenen un servei d'atenció integral. Per tant, cadascú de vosaltres, si mireu, trobareu que en el vostre municipi, si és de més de 20.000 habitants o consell comarcal, teniu un servei d'aquests. Per què us ho dic?
perquè podeu anar-hi a parlar, podeu presentar-vos, escolta, jo sóc al museu, anem a veure com podem col·laborar en aquesta formació, si ens pots ajudar a fer un pla LGBT pel museu. Un pla LGBT pel museu no és un pla d'igualtat d'homes i dones tan llarg i tan complicat, és una cosa molt senzilla de poder pensar. Si dintre de l'ideari del museu es té previst la diversitat LGBTI, si tenim els impresos canviats, si hem adaptat els lavabos, si hem adaptat l'ideari, si celebrem algun dia internacional, si tenim penjat a la pàgina web del nostre museu el deure d'intervenció, no són moltes coses, però són coses claus que fan que les persones que hi treballi se sentin segures, diguéssim. I això ho podeu preguntar en aquests serveis d'atenció integral entrant a la pàgina web si voleu. Això és la targeta sanitària que us deia. Bueno, no us he explicat. Les persones trans que no es poden canviar el DNI, a Catalunya els hi fem la targeta sanitària amb el nom sentit. Per què? Perquè com no podem fer el DNI nosaltres, estem esperant la llei estatal i aquestes persones cada cop que anaven al metge, és que ja no anaven al metge. Una persona trans no anava al metge per no sentir com, vestida de dona superguapa, tal, obria la porta una infermera i deia el nom del DNI, que segurament era d'home, diguéssim, no? I aquestes persones ja no anaven al metge. Llavors va venir una persona el 2014 i va dir, mira, la meva nena s'ha trencat el braç a Girona i amb ella la tenen a Barcelona. I clar, han arribat a l'hospital i l'han cridat pel nom que posaven en el DNI. I ella és l'Estel, i l'Estel anava amb unes trenetes, amb uns llacers boníssims, no? I la meva filla s'ho va passar molt malament. Podríem fer la targeta sanitària amb el nom sentit? I vaig dir, Santa Maria dels Dolors, què em demana a mi aquesta persona ara jo? No. Vam parlar amb el Departament de Salut i vam poder fer la targeta sanitària amb el nom sentit. Jo us ho dic no per fardar de mi, sinó per pensar que tot és possible, que podem trobar solucions com a les piscines de Girona i com a moltes coses podem anar a trobar la solució perquè aquestes persones puguin competir, per exemple, amb esport, amb el seu gènere sentit. Tenim protocols que a l'escola ja se'ls anomena amb el nom sentit, que a la classe surti el seu nom sentit, a la universitat també, a les biblioteques també, carnet de museus, el carnet de museus, si hi ha algun carnet de museus, n'hi ha. Home, dona, no binari, nom i nom sentit. Això hauria d'estar a tots els carnets de museus de Catalunya. I per identificar aquesta persona, targeta sanitària. Li podem demanar la targeta sanitària. Però, a més, per assegurar encara més el tanto, a més de la targeta sanitària fem un certificat que diu que la targeta sanitària correspon al DNI. I això ho signa el nostre director general. Per tant, aquella persona que ens ve al nostre museu, que diu que es diu Maria i en el DNI posa Joan, li podem dir, em pots presentar la teva targeta sanitària? I ella ens pot presentar la seva targeta sanitària i el certificat faig constar. I nosaltres hi hem de fer el carnet amb el nom sentit, amb el nom que posa la targeta sanitària, si voleu estar més segures, diguéssim. I això és d'obligat compliment a Catalunya. Però és que imagineu-vos, perquè els museus és una cosa fàcil. A les presons de Catalunya, les persones trans poden anar a la presó segons el seu gènere sentit. Això no passa enlloc d'Europa. Però a Catalunya hi ha una instrucció que diu que la persona trans pot anar a la presó segons el seu gènere sentit. Perquè fins ara la persona trans anava a la presó segons què? Segons els seus genitals, no? I ara ja pot anar segons el seu gènere sentit. Però clar, abans per què no els deixaven anar? Perquè l'imaginari de la persona trans es dedica a la prostitució, ara ves una dona amb penis que farà a la presó de dones, meravelles, no. La persona trans ha de poder anar, per tant estem aquí. I de solucions se'n poden trobar. Per tant, el tema dels museus estaria bé que poguéssim posar a la pàgina web de museus, que no sé si n'hi ha a Catalunya, que a tots els museus de Catalunya la gent es pot fer el carnet de museu amb el seu gènere sentit. Això ho podríem fer? I podríem fer una circular per tots els museus, us poso deures. No, clar, i fer un circular per tots els museus que això fos i que en el museu mai hi hagués cap imprès que posés pare i mare, sinó que posés aquesta diversitat familiar. Això seria una acció extraordinària, de cara que aquella persona senti que forma part d'aquella comunitat, que té un sentiment identitari respecte a aquella, i se sent que forma part d'aquella, que està sent inclòs en aquella comunitat, en aquell d'allò. Ho veieu possible, això? Sí. Bueno, la llei a l'article 23 diu que qualsevol persona a Catalunya s'ha de poder relacionar amb l'administració amb el seu gènere sentit.
Ja està. Amb aquest article anem a la Lluna, directament. Sí o no? Val? Per tant, això s'ha de poder... Nosaltres estem a la vostra disposició, perquè penseu, perquè podem avançar. Però tot això hi hem de... Això veus el carnet de biblioteques, la targeta de transports metropolitans també, això ens va costar, vam suar tinta aquí. Però perquè, clar, deia no, i si llavors es falsifica el carnet i aquestes coses. Bueno, per això vam fer el certificat faig constar. El carnet jove, el certificat de discapacitat, la fitxa federativa, els clubs esportius, culturals, el carnet d'estudiant, el carnet de monitor, tot això ja es fa amb aquest nom sentit, a l'espera que s'aprovi aquesta llei estatal. El deure d'intervenció, que us deia, el tema del deure d'intervenció, la formació, que és el que us explicava abans, tot això us enviaré aquest d'allò. Això és el deure d'intervenció, que fa que tots estiguem a l'atenció que us comentava abans. Si poseu a YouTube deure d'intervenció, sortiran 3 petits vídeos de 3 minuts cada un que expliquen què és el deure d'intervenció. Això, a la intranet del museu, on les persones treballadores tenen accés, hauria d'estar penjat aquest YouTube, perquè és un deure com el deure d'arribar d'hora o com el deure de complir un horari, hi hauria el deure d'intervenció. I això són 3 petits vídeos, molt fàcils, molt explicatius. YouTube, deure d'intervenció. I aquests hauríeu de poder-los penjar en aquestes intranets dels vostres museus per la gent que treballa a dintre del museu. Després, clar, si tu no compleixes amb el deure d'intervenció, et pot caure una multa també. Per tant, si jo veig que la meva companya constantment està discriminant a l'altre per raó de la seva orientació o la seva identitat i no faig res, a mi també em pot caure un puro i em poden posar una multa. Evidentment, si el que veieu en comptes d'una discriminació és un acte, un delicte d'odi, per tant, el que està és incitant a l'odi vol dir insultar amb amenaça o l'està pagant o l'està punxant o l'està el que sigui, llavors hem de cridar aquí els Mossos d'Esquadra. Per tant, aquí els Mossos d'Esquadra, a cada un d'aquests serveis d'atenció integral té un Mosso d'Esquadra de referència amb qui treballem per quan es produeix una situació d'aquestes de delicte d'odi. Però normalment pot ser que hi hagi una persona que faci un acte de delicte d'odi contra un treballador, també podria ser. Però normalment és més sutil, són aquestes coses d'enriure-se o no preguntar. Hi havia una jutgessa, una persona que treballava en un jutjat que deia, jo com ho feia anar? Jo li pregunto, als homes els pregunto, tens dona o tens parella? Tens dona o tens parella? És curiós, això. Tens dona o tens parella? En comptes de dir tens un home o tens una dona per parella, tens dona o tens... Perquè no s'acabava d'atrevir. És curiós, això, Però jo no ho culpo, això, Jo entenc que hi ha persones que tenim una estructura, un mapa mental diferent que costa avançar amb tot això. Digues. No, ella ho feia quan estava en el lloc dels matrimonis, diguéssim, no? Vull dir que ella estava ubicada allà i havia de preguntar, llavors en comptes de preguntar per això preguntava tens dona o tens parella, en comptes de dir tens per parella home o dona, no s'atrevava a dir que la parella fos un home. Això és una discriminació? Home, hi havia voluntat de discriminar per part de la persona que deia això? Jo crec que no. És per desconeixement, perquè moltes vegades la discriminació no hi ha una intenció clara de discriminar, perquè oi que aquí cap de vosaltres és LGTBI-fòbic? Oi que no? Em direu, no, Lluïsa, nosaltres no. Jo no discrimino persones per raó, però de vegades, sense adonar-nos-en, podem produir discriminació, com aquesta senyora que ho feia innocentment, no sabia fer-ho d'una altra manera. Per tant, per això és tan important la formació.
per saber com ens hem d'adreçar a les persones. Per exemple, quan ens hem d'adreçar a les persones que atenem, sempre hem de preguntar amb quin nom vol que m'adreci a vostè. Sempre. Amb quin nom vol que m'adreci a vostè? I aquella persona diu Maria, Joan, Pere, i a mi em semblarà que la Maria té cara de Joan, però si diu que es diu Maria, jo li diré Maria. Ens hauríem d'acostumar, quan ens relacionem amb persones, no? En quin nom vol que m'adreci a vostè? Ja està. Si hem de preguntar per alguna cosa, sempre preguntar per la parella, mai donar per fet que és un home o una dona. L'altre dia van venir a casa a fer-me una enquesta, perquè com ara hi ha eleccions, des de l'Ajuntament de Barcelona fan enquestes. I va venir una senyora a fer-me una enquesta, feia una mandra el divendres a les 4, però vaig pensar, bueno, va. I comença a preguntar-me coses, ti. I llavors em diu, en aquesta casa quanta gent hi viu? Jo dic, 4. Diu, així un deu ser el seu marit. Dic, ara això no m'ho podies preguntar, que no ho veus, que això... Ai, perdona, que em posaràs mala nota. Dic, jo no posaré mala nota. Però d'un ajuntament tan feminista no pot ser que vingui algú a preguntar-me a mi si... No? Ho veieu? Aquella senyora a mi m'havia de preguntar quanta gent sobre... I pot descriure quina relació parental té vostè amb aquesta gent, si vols, o és la seva parella. Però donar per fet que d'aquells 4 era el meu marit, a mi m'hagués pogut crear discriminació o no? Perquè tornem a estar, el donar per fet és el que moltes vegades provoca discriminació. I ella no tenia cap ànim de discriminar-me, oi que no? Però ella m'hagués pogut produir una discriminació. Dius, bueno, Lluïsa, per total, per una vegada que t'ho diuen, és que a les persones LGBT això els hi passa 5 vegades al dia. Quan van al metge, quan van al forn, quan van a l'escola, quan van, no? Que no et ve a buscar el teu pare o la teva mare. És que jo tinc 2 mares. Tot això està a l'ordre del dia. Pa. Per tant, és molt important tot aquest canvi del mapa mental que hem d'anar avançant i poder-ho, i quan passa, poder-ho detectar i poder-ho comunicar, per poder-ho pensar. Per poder-ho pensar. A veure, intervenció, pipipim. Aquí, el llenguatge inclusiu, no? Intersexual, diferències de desenvolupament sexual, la reassignació de gènere, lesbiana o gay, transsexual, el que hem d'evitar, hemafrodita, el canvi de sexe, no és un canvi de sexe, és una reassignació de sexe. No és un canvi, és una reassignació, perquè algú me'l va posar malament. Veieu la diferència? Algú va decidir que jo, com tenia una vulva, era una nena, no? I per tant em reassigno perquè algú es va equivocar dient que jo era una nena, perquè jo era una femella, però no era una nena, era un nen. Bollera, tortillera, tot això ho hem d'eliminar del nostre... No? Això ho sentim, sí o no? Ho sentim. Travelo, travestit o similars. És molt millor dir persona trans. Quan no sabem, trans, ni transsexual ni transgènere. Trans engloba totes les vivències trans, diguéssim, totes les vivències trans. Persona normal, contraposició LGTBI. No. Això passa, no? Això passa. Lo normal som els heteros i els que no són normals no. Tots són normals, no? Però això ha passat, Vull dir que passa, donar pel cul, prendre l'oli, vorera, tot això, no? El donar pel cul aquest és molt recurrent, És molt recurrent i llavors, bueno, és que aquí tenim tantes denúncies d'això, no us ho podeu imaginar. Tantes denúncies. Parella lesbiana, parella gay, matrimoni homosexual, matrimoni trans, parella o matrimoni, no sempre normalitza família, famílies, o els pares i les mares en plural, etc. El tema d'hemafrodita també l'utilitzem molt, és una persona en tot cas intersexual o de diferències de desenvolupament sexual divers. Què més? Llenguatge inclusiu, la de persona no binària, això ho hem comentat, amb oral i amb escrit, l'inserció laboral de les persones trans. Els lavabos. Els lavabos què tenim? Lavabos d'homes i de dones. Jo soc una persona trans, a quin lavabo vaig? Jo tinc una persona trans, home, treballant a l'àrea, i em deia, Lluïsa, jo al lavabo d'homes tinc la regla i no tinc paperera. Clar. Ell és un home trans i va al lavabo d'homes, però el lavabo d'homes no està preparat perquè els homes tinguin la regla. Doncs els haurien de preparar, o no? Per tant, hem de fer lavabos
per tothom igual, per exemple. Home, és que els homes embruten molt. Està. Llavors diu, és que els homes embruten molt els lavabos. Doncs aprenem a ser tots polidets, digues. Lavabos. UBC. Nosaltres, la Generalitat ha identificat una manera de dir-ho, que és lavabos per tothom independentment del gènere. Que és una manera, és llarg, però és una manera com de, diguéssim, educar la ciutadania. Llavors, quan entres, tots són lavabos tancats. Clar, perquè tots hi ha d'haver la pica, per si algú d'aquestes persones té la llonsis menstrual, Això és una manera. L'altra és posar UBC, punto, pelota. L'altra manera, pots posar això, que això vol homes i dones, pots posar allò, pots posar totes aquestes històries d'aquí dalt. Jo trobo que haurien d'avançar a posar lavabos per tothom, UBC, i ja està. Però llavors han de ser tots tancats. Tu no pots tenir un UBC amb aquells urinaris pel mig. Doncs clar. Oh, però és que la meva feina tinc urinaris, En el lavabo aquest que és per tothom, gènere per tothom, entres hi ha urinaris. És la gran contradicció. I això passa a la meva feina en el meu pis, Vull dir que tenim feina, que jo també tinc feina, perquè costa, però en tot cas lavabos, ja està. Sí? Instal·lacions inclusives, que és el que dèiem, no? Adequar lavabos i vestidors. Vestidors, podem fer vestidors per homes, vestidors per dones, vestidors per famílies i vestidors individuals. I aquella dona o home que no vulgui anar al lavabo d'homes i dones perquè no té ganes de veure coses no sé què, doncs que se'n vagi a l'individual. Vam anar a fer una formació en una empresa de Terres de l'Ebre, una empresa que feia tubos de vidre, supermasculinitzada, on la majoria dels homes eren d'aquests fortotes i tal, que tenien una dona trans. I aquesta dona trans va fer el trànsit, cap problema, però un bon dia, quan van començar a utilitzar els vestuaris, les noies no es volien canviar amb aquesta noia, perquè a més els homes deien és que aquesta dona us pot violar. I les dones estaven acollonides. Saps allò que dius? Però què us esteu imaginant, diguéssim, no? Sí. Sí, i a més és molt divertit perquè, clar, jo els hi deia, llavors el vostre vestuari d'homes, com sabeu que no us violarà un home? Perquè entre vosaltres hi pot haver un home gai? O no? Per tant, amb un vestuari d'homes també us poden violar? O no? Aquesta empresa, després d'haver fet formació i de treballar molt amb ells, van prendre la decisió de fer un vestuari individual. Per la persona trans, no. Per les persones que no vulguin compartir-ho amb la persona trans. Però la persona trans té dret a anar a aquest vestuari de dones. Per tant, els vestuaris han de ser d'homes, de dones. No cal posar vestuari d'homes i dones trans, vestuaris d'homes. A centres esportius està molt bé fer vestuaris de famílies, on hi ha diversitat, homes i dones, no? I les criatures també és com més fàcil, perquè si jo tinc una criatura trans, a quin lavabo vaig? Perquè això també passa, esclar. Per famílies i individuals, i ja està. Perquè, clar, de vegades qualsevol de nosaltres pot no tenir ganes d'ensenyar el seu cos. No perquè sigui trans, perquè hagi passat una operació, perquè estigui en un moment de la seva vida que no té ganes de... Té una cicatriu que li acaben de fer i que no la vol ensenyar. Per tant, pot ser que aquell vestuari individual també pugui servir per un moment d'algú que necessita una intimitat i que... Per tant, hauríem d'avançar en poder fer aquest tema de lavabos. Lavabos o vestuaris, Digues.
queda? Sí, ja està. Tot això, el que hem estat parlant, aquí ho veieu, aquí parla de com comenceu a nivell extern, a nivell intern. Si al museu el Dia Internacional contra la LGTBI-fòbia pengeu la bandera LGBT, segur que hi haurà gent que tindrà més ganes de venir al museu també. És així, és així. O si aquell dia feu una exposició, una fira, anuncieu que hi ha una exposició d'alguna cosa que té a veure amb LGBT. Val? I això us ho deixo aquí. A veure, aquí veieu, per exemple, hi ha aquesta exposició que es diu Construccions Identitàries de la Mar Llop. Aquesta exposició és brutal i la podeu demanar i potser en el museu hi ha un espai on podeu fer una exposició temporal, per exemple. I aquí aquesta dona que ja és morta tristament, fa un any que va morir, doncs la Mar va fer fotos de persones trans i expliquen la seva vida a aquestes famílies. Jo crec que és una exposició preciosa i que ajuda molt a visibilitzar les diversitats dels cossos fora de la norma. Això és una cosa que es pot fer per celebrar alguna diada, per celebrar alguna activitat que us sembli interessant de poder fer. Aquí també hi ha una altra exposició. Aquí hi hauria casos pràctics que ara ja no podem fer perquè ja ha passat això us ho podeu mirar. Això són eines per l'acompanyament i es pensava que tenia els cartells i no els tinc. Pensava que tenia uns cartells. Sapigueu que nosaltres també a l'àrea LGBT, nosaltres cada any a l'àrea LGBT fem com un concurs amb el Departament d'Educació que es diu Talent Creatiu i Empresa. I aquest programa de Talent Creatiu i Empresa el que fa és fer formació a tot l'alumnat que fa disseny, que està estudiant disseny, i els plantegem un projecte perquè dissenyin, per exemple, cartells o vídeos per poder comunicar a la ciutadania la diversitat LGTBI i el respecte a la diversitat LGTBI. Vam fer uns cartells per a gent gran i d'això tenim una exposició que hi ha 30 cartells extraordinaris que parlen sobre la diversitat LGTBI per gent gran. Per exemple, la gent gran està molt invisibilitzada. La gent gran va als museus i la gent gran està molt invisibilitzada perquè són gent que quan eren joves segurament van estar ficades a l'armari i ara que són grans han sortit de l'armari i tenen molta por de relacionar-se segons amb què, perquè tenen por que altres persones grans o tenen una por més que la gent jove perquè han patit. I vam fer, aquesta exposició també la tenim a l'àrea, la podeu demanar. També tenim una exposició que vam fer per cartells per les escoles, a centres educatius. Després una altra també per hospitals i centres de salut i una altra que vam fer per centres esportius. Això aquí teniu la pàgina web que és lgtbi.gencat.cat lgtbi.gencat.cat i allà podeu entrar i trobareu totes aquestes exposicions i tot aquest material que crec que és d'interès. Com si dieu, mira Lluís, és que ens agradaria molt que ens enviessis un cartell d'aquests que teniu per poder-lo penjar a l'entrada del museu, on tenim cartells que informen de no sé què, que hi hagi un cartell que identifiqui la diversitat LGTBI. També us els podem enviar, diguéssim. Per tant, tenim material que us podem fer arribar. Penseu en això d'exposicions, de fer una xerrada el dia aquest internacional LGTBI, si hi ha una persona del vostre poble, de la vostra ciutat, que és LGBT, que ho sabeu, que pugui fer una xerrada a la ciutadania aquell dia, també és una cosa interessant a poder fer des del museu, i el museu el que està dient, jo estic compromès amb la diversitat LGTBI. És el que estem comunicant al fer una xerrada o al fer una conferència, la presentació d'un llibre o una exposició amb temes LGTBI, per exemple, el dia 28 de juny o el dia 17 de maig o el dia, per exemple, el mes de la... Digues. Que crec que està molt bé que visibilitzem el Dia Internacional de, però que al final el museu està obert gairebé els 365 dies l'any i que
potser també hauríem de sortir de només aquests dies ens comprometem, ens pengem l'etiqueta de aquí fem coses contra la LGTB-fòbia, sinó fer-ho el dia a dia i que crec que és una cosa que fem molt de avui és el 8 de març, llavors el març és el mes de les dones. No, les dones existim cada dia, les persones de la comunitat LGTBI existeixen cada dia, per tant, que quan una persona ve al museu hauria de sortir amb una mirada diferent del tema que tracti el museu. No només aquells dies que són especials, llavors que a vegades també és penjar-nos l'etiqueta, però realment ens ho hem de creure i fer alguna acció que es mantingui al llarg del temps, perquè si no, en un dia no canviarem les coses. Sí, d'acord, Jo he dit moltes coses i a més celebrar els dies internacionals. Per tant, la formació de tota la gent, no? I a més, es pot fer això. Jo no he dit que només es fes el Dia Internacional, sinó moltes coses i a més es pot fer això. Però sí, d'acord amb tu, Sí, totalment d'acord. No n'hi ha prou, i tant que no. No, totalment d'acord amb tu. No n'hi ha prou, s'ha de fer tot això que us he dit, parlar, visibilitzar amb el llenguatge, amb la imatge sobre aquesta diversitat. Això és molt important. Pel sentiment de pertinença, pel sentiment de pertinença de les persones que estan entorn dels nostres serveis. Digues. Lluïsa, m'agradaria fer-te una pregunta. Què feu des de la vostra àrea en relació a aquest debat, entre cometes, aquesta, diguéssim, animadversió, posem-li, que hi ha en l'entorn del feminisme espanyol, del que s'ha anomenat transfòbia o les, com es diu? TERF. Exclusionary Radical Feminist, exacte, TERFs. Feu alguna acció, munteu debats, com ho encareu? Mira, nosaltres estem patint molt. Estem patint molt perquè nosaltres el que defensem i el que treballem i la nostra feina va sobre drets humans. Això és un dret humà. Sí que jo vull ser és un dret humà, no és una ideologia. I llavors ens enfrontem amb algú que ideològicament té por a tota aquesta obertura. I aquí hi ha el moviment feminista, no tot, alguna part del moviment feminista, perquè veu que perilla el feminisme, perilla la dona. Llavors, aquell que va néixer com a home ara serà dona i es posarà al mateix nivell que jo, que ni s'ho pensi, perquè entra a un qüestionament també de la seva feminitat i del seu moviment i d'aquesta lluita. Nosaltres què intentem fer? No entrar gaire a la jugular, diguéssim, saps? Intentar donar-los el menys ressò que podem. Per exemple, ara hem fet una campanya amb el SOC per donar feina a les persones trans. Hi ha moltes persones trans que no tenen feina. Hem fet un programa per contractar persones trans en els ajuntaments i en les entitats. Doncs aquestes TERFs han dit, mira quina discriminació. Llavors, han agafat aquell cartell que deia dintre del programa de treball i formació es fa un programa per persones trans vulnerabilitzades que no troben feina i per tant oferim 3 llocs de treball per persones trans. Han tret tota la carcassa i han dit l'Ajuntament de Badalona ofereix 8 places de treball per persones trans. Llegit així, és una discriminació brutal. Com se t'acudeix ofertar places per persones trans? Oi que no ofertes places per homes o places per dones perquè et cau un puro? Doncs com s'atreveixes a fer això per persones trans? I aleshores han tret tota la carcassa perquè aquestes persones en aquest moment són vulnerables, algunes d'elles, i per tant necessiten un programa per inserir-les en el món laboral, diguéssim. I aquí hi ha les TERFs, que van i llavors van buscant tot el que poden per anar lluitant contra una cosa que és un dret humà. I és molt complicat de lluitar-hi, perquè hem guanyat a Madrid, les entitats de Catalunya i les entitats LGBT han guanyat en aquesta ministra del PSOE, que era tan contrari al tema, i això s'ha guanyat, de moment s'ha guanyat, però ahir va sortir, per exemple, el Col·legi de Metges de Catalunya amb un informe sobre les criatures trans que fa plorar.
fa plorar, i són les TERFs que van pressionant tots els òrgans de poder per anar contra això. Saps què passa? Que acostumem sempre a jutjar l'altre i com el tema trans i el tema de l'orientació sexual i la identitat no té una evidència científica, perquè no hi ha cap cromosoma que digui que tu ets gai o lesbiana, no hi ha cap cromosoma que digui que tu ets trans, no hi ha cap evidència científica a la que ens puguem agafar per dir que som... Llavors, aquí s'hi val tot. Aquí s'hi val tot. I la por, jo crec que és un tema de por i és un tema d'incomprensió absoluta. Jo conec per la meva feina, des del 2014 que estic fent aquesta feina, moltes criatures trans. Evidentment que al principi tu pots tenir dubtes, no? De dir, com pot ser que aquesta criatura amb 4 anys digui que és un nen i que vol ser un nen i que no vol sortir de casa si no va vestit de nen? Ens costa d'entendre, ens costa molt d'entendre. Però és la realitat, o la nena, no? Aquí hi ha una mala fe d'aquesta criatura per tenir més poder perquè és una dona amb penis? Dius, això aquí en cap, diguéssim, no? Jo crec que és un tema d'incomprensió i de por cap a aquestes persones, no? I és una realitat que tenim, que l'hem d'acceptar i que l'hem d'acompanyar. És que no hi ha marxa enrere. S'està fent marxa enrere, A Anglaterra s'està fent marxa enrere, a Països Baixos s'està fent marxa enrere, i fa por, perquè hi ha tot un moviment que va en contra d'aquest tema. Però nosaltres el defensem a mort perquè són drets humans, és que no hi ha més. No hi ha, és un dret humà. Una pregunta tècnica, diguéssim. Jo fa 25 anys vaig fer un treball de camp comparatiu amb persones transgènere, en aquell moment no es deia transgènere, transsexual, entre el Regne Unit i Espanya. A Espanya en aquell moment no hi havia la protecció de seguretat social, no es podia fer ni hormonació, no es podia fer el tractament. Però hi havia una cosa que es deia doctrina de fumus de bon dret, que permetia que una persona anés a un jutjat i demanés el canvi de nom en el DNI. I això es aconseguia demostrant en el seu entorn... Ara se sent? Demostrant, o sigui que aquesta persona portava gent del seu entorn per demostrar que se la coneixia com a dona, que se la coneixia per tal nom, etc. Això no existeix, aquesta possibilitat? Sí, però també havia de portar un paper que deia que tenia una malaltia mental. No, quan jo ho vaig investigar, no. Aquí a Catalunya hi ha una llei, a Espanya hi ha una llei que diu que has de tenir un paper que posa que tens una malaltia mental. I a més has d'anar al forense. I al forense li has d'ensenyar els genitals. Dius, però quin món és aquest? Llavors, aquesta llei estatal canviarà tot això. Ara està al Senat, esperem que el Senat l'aprovi. Està trigant molt el Senat a aprovar aquesta llei. Estem una mica espantades, no? Perquè dius, home, és que el dret a ser... I encara els pares poden decidir, però després encara hi ha un tribunal que... Vull dir que la lliure identitat... És que vosaltres coneixeu algú que vulgui tenir una identitat que no correspon als seus genitals per caprici? És que no hi ha ningú que jugui això. És perquè no pots viure amb aquella identitat, perquè necessites, no? I llavors, ara no és un trastorn mental, és una incongruència de gènere, per això encara l'OMS. Llavors, el Col·legi de Metges, amb aquest informe parlava de la incongruència de gènere i parlava que primer s'ha de pensar sobre quines dificultats psicològiques pot tenir aquesta criatura. No m'ho puc creure que tornem aquí, no m'ho puc creure. Deixeu tranquils les criatures. O sigui, vam fer tota una sèrie de reunions, i ara això va fora de termini, vull dir fora d'això. Vam fer una sèrie de reunions amb el Comitè de Bioètica de Catalunya per poder pensar aquest document. Amb el Comitè de Bioètica, el primer, els metges i les doctores que hi havia pensaven això, no pot ser, això és impossible. Després de 3 o 4 reunions amb persones trans explicant-ho, ho van entendre. Però quan el Comitè de Bioètica va elevar aquest document a qui havia de decidir la seva aprovació, que era l'òrgan coordinador, com aquells no havien rebut formació, vam tornar a la punta de partida. Per tant, jo crec que si la persona es pot acostar a aquesta realitat, pot obrir la seva ment i ho pot entendre, és que ho entens, és que no hi ha volta enrere. I una cosa tan propera com la meva cunyada, que té una germana, que l'altre dia van passar la pel·lícula per Nadal, i van passar una pel·lícula
hi havia una nena de 4 anys, que era l'Alba, i llavors l'Alba li passen la pel·lícula i el coincident li pregunta a l'Alba: Alba, tu tens un germanet? Diu, sí, jo tinc un germanet. Diu, però jo sóc un nen. Tenia 4 anys l'Alba. Jo sóc un nen. Bueno, no, però tu tens un germanet, però tu ets diu Alba. Dic, jo em dic Alba, però jo sóc un nen. Als 18 anys, l'Alba ara és el Jan. La família que va descobrir, pares i família, que va descobrir que el Jan era el Jan als 18 anys, se'n va adonar que aquella criatura des dels 4 anys ja estava demanant aquesta identitat, que la família no ho havia sapigut veure, però que aquella criatura des dels 4 anys ja tenia aquest sentiment. Per què sí, per què no? D'on ve això? D'on deixa de venir? No ho sabem, però és una realitat. I fins que el Jan no va sortir de l'armari, no va ser una persona feliç i conforme amb la seva identitat. Per tant, és una realitat que la tenim cada cop més propera als entorns nostres i que, jo ho dic, la gent que té persones al seu entorn trans té la gran oportunitat de poder viure identitats diverses. I això és la gran oportunitat de poder entendre això, que costa tant d'entendre, i d'acompanyar. I les escoles, quan tenen criatures trans, ho diuen, és que per nosaltres ha sigut brutal, perquè hem canviat tot el nostre sistema de diversitat, no? Perquè la diversitat per origen, per capacitat, tot això ja ho hem treballat molt, però per identitat ho tenim molt poc treballat, no? I per força, si jo tinc una criatura trans al centre, ho vaig a treballar. Haig de formar el professorat, haig de treballar amb l'alumnat i descobreixo coses que no els havia pogut ni imaginar mai, diguéssim, no? Per tant, jo no ho veig com un problema, sinó que ho veig sempre com una oportunitat. Lluïsa, perdona, que al xat t'han felicitat moltíssim. De fet, ara hi havia bastantes persones connectades, tot i l'hora que és. I sobretot el que els ha agradat molt és el moment del lavabo, perquè ha sigut com un exemple de que potser a vegades les coses són més fàcils del que ens pensem, no? Llavors, hi ha algú que tingui alguna coseta més, alguna pregunta a compartir, perquè si no ja aprofitaríem i tanquem la jornada. Voldreu parlar? No? Tot meu? Perfecte. Ningú? No? Lluïsa, vols fer alguna reflexió final? I ja ho tanquem. Bueno, jo agrair-vos moltíssim que heu compartit aquesta estona, aquest taller, com hem pogut fer-lo així, no? Que si haguessin sigut més pocs, haguéssim pogut treballar més individualment, així ho hem fet així, jo penso que val la pena i que us agraeixo molt que heu estat aquí aquesta tarda i estem a la vostra disposició pel que pugueu necessitar. Genial, gràcies a tothom. Gràcies a vosaltres.